Els nous cursos de monitors i directors són formacions per competències, on els alumnes demostren quines són les seves capacitats a partir d'exercicis que fan a l'aula. Els cursos passen de ser presencials a ser presencials i semipresencials, amb la innovació de les noves tecnologies. I aquí també nosaltres els ensenyem com poden aplicar les noves tecnologies a les seves entitats de lleure. El seguiment dels alumnes és més individualitzat, perquè el professor no només fa una sessió, sinó que en fa unes quantes més. I d'aquesta manera, la relació que s'esdevé entre el monitor i el professor és molt més propera. I paral·lelament a la formació, s'està fent el nou llibre de monitors i directors, també per competències, però no només aquí, sinó a nivell de totes les escoles de lleure de Catalunya.